El passat 23 de juny a la nit va tenir lloc arreu de les comarques la celebració de la Revetlla de Sant Joan, festa nacional dels Països Catalans. Carrers i places de moltes poblacions catalanes es van omplir de foc, fogueres, petards i música. A Manresa, a la plaça Gispert, els Còdol van ser els encarregats d'amenitzar la festa. Manresa, ha estat realment un plaer celebrar aquest Sant Joan, aquesta dia a tots els territoris dels Països Catalans, amb tots vosaltres. Un plaer, gràcies.